I la longaniza com estava? Acera y feta per fer. De què està fet el picadillo? Fetges de conill. Fetges de conill? De vela y tomaca. Y una cabeza de alls triturada. Muy bien. Y un poquet de julivert. Ya está todo. Ahora pica el conill y el pollastre. Desfet. Desfet, però com l'ha fet? Bullit. Bullir primero. I després l'ha desosato. Claro. Enterrat perquè no hi ha blanc. No tengo una taita més perquè no hi ha blanc. A donar-li color a soles. Eso es. ¿Qué caldo que es? ¿Un abollito, el conill i el pollastre? Claro. Això que te dirà. Ara el calcularem. 3 o 4 litros. 8 paquets de torta. De torta desfeta. De feta. 8 paquets. La torta d'aquella que ja hi està allà. Ja està, l'entrada. Ja està feta. Para no va tan gran, Sergio. I ara quant de rato té que estar ahí al foc? Ay, eso depende. Ahora por calor, después va. Hasta que se vega que estan ben lliugats Hasta que estiguin lligats. Això no... i hi ha que estar menejant tot el rato. Quan es comença a bullir tot. Antes... Quan se sap que ja estan fets? Ja, ara, mireu. Veuré. Lliguen, està lligat, veus?